Feria d'Abril es queda a Barcelona, té les portes obertes en aquesta ciutat. Per nosaltres la Feria d'Abril forma part del patrimoni fonamental de la ciutat i uneix dues cultures, l'andalusa i la catalana. En aquesta ocasió, a diferència del passat, el que volíem és que l'entitat que organitzés la Feria d'Abril ho fes en un procediment públic, en un concurs públic, amb igualtat de tracte amb les altres entitats que també vulguin aspirar a organitzar-la i, per tant, amb lliure concurrència i respectant els principis de transparència. Creiem que és així com s'hauria d'haver fet en el passat. Una de les condicions o uns dels elements que nosaltres dèiem que tindria una puntuació alta és precisament que els beneficis, i que en té molts, de Feria d'Abril, revertissin amb l'associacionisme cultural, no? Amb el que és la cultura andalusa i el nexe d'unió amb la cultura catalana.